crec que la Festa de la Família és l'exponent de la companyia, que és intentar doncs, que les persones que treballin a CERS puguin gaudir durant un dia, almenys a l'any, de poder compartir-ho amb la resta de la seva família i mostrar la seva família a la companyia. A més, doncs, és un goig per nosaltres poder oferir als 274 famílies aquest any els ajuts per valor de 50.000 euros i això, abans ho comentava, jo crec que no totes les empreses doncs, poden estar orgullosos d'aquest projecte. Te ayuda a comprar los materiales para los niños y tal, y la verdad que estamos contentos con estas ayuditas. A veure, per nosaltres venir a la Festa de la Família de la CERS és com una, bueno, com una reunió de tots els companys, de les famílies, dels amics. És com una gran família, per dir alguna cosa. Llavors, gaudim d'un dia en el que hi ha companyerisme, hi ha jocs, hi ha bueno, una concentració d'emocions i de persones pues, que gaudeixen un dia en família i, bueno, i disfrutem, els nanos disfruten molt i els adults disfrutem de veure els nens. El projecte Vila Rurals va ser una mica un projecte fruit de l'essència de la companyia, no? Que és un model turístic innovador en el país, que estava mancat de producte d'aquest tipus i adreçat a les persones i sobretot a les famílies. No? I aquí vam intentar fer una barreja i a partir d'aquesta barreja ens va sortir aquest producte que avui celebrem els 15 anys i que a més de Cardona doncs, tenim Arnes i Sant Hilari i amb el qual hi han passat milers i milers de famílies i esperem que en els propers anys segueixin passant-hi.